Sí, bé, bona nit, regidors, alcalde. Bé, el que presentem en aquesta moció, bàsicament, el que hem volgut fer és, en el marc d'aquest mes de setembre, que hem passat, després d'aquesta quinzena, la setmana de la mobilitat sostenible, una mica hem volgut posar una mica les nostres cartes sobre la taula en matèria de totes les propostes, o un seguit de propostes que portem en matèria de transport públic i mobilitat. Entre elles, bé, portem 5 punts. La primera seria crear un abonament pel transport públic escolar. Es tractaria, per exemple, que els escolars, per exemple, amb el pagament de la matrícula en qualsevol dels instituts o centres educatius de Blanes, de manera que de dilluns a divendres els escolars que hagin d'anar a l'institut i tornar puguin fer-ho gratuïtament. Això suposaria que, per exemple, dels 5.480 alumnes que tenim en el nostre poble, agafant que, per exemple, el 20% s'apuntessin en aquest abonament escolar, doncs tindríem, i per exemple, fem bé una mitjana, no? Hem dit entre 20, 30 o 40 euros, que paguessin 30 euros per aquest abonament suposarien 30.000 euros més, que ara mateix no estem ingressant, i seria gent que aprofitaria la línia que ja existeix, és a dir, no és una despesa d'infraestructura nova, sinó que utilitzarien la que ja existeix, no es tracta de crear línies de bus escolar, i que utilitzarien aquestes línies i que, a més, fins i tot des del punt de vista financer, que sempre és la preocupació i obsessió que teniu, suposarien 30.000 euros més, que seria un 30% del dèficit que tenim en transport públic. La segona, redactar un projecte de camins escolars segurs pels instituts de la nostra vila. La tercera, el tancament i peatonalització del carrer Ample per fases, per fer-lo peatonal paulatinament amb el temps. Què volem com a poble fer del carrer Ample? Creiem que hi ha experiències que s'han fet a Blanes sobre el tema del carrer Ample. Per diversos actes, per diverses festes, s'ha tancat temporalment, un divendres, un dissabte. Creiem que l'experiència és positiva, hi ha molta més gent al carrer, hi ha moltes més compres a les botigues i creiem que és una experiència que no només s'ha de fer en moments puntuals, sinó que per fases hauríem d'anar provant i tirant-nos endavant amb el fet de tancar el carrer Ample de divendres a dissabte. I posteriorment, si veiem que la mesura funciona i pel poble és acceptat i els botiguers també estan contents dels resultats, doncs plantejant-nos tornar a la doble direcció, per exemple, a Joaquim Ruyra i tancar definitivament el carrer Ample, ja ho podrem anar mirant en comissions o en temps. Quart, recuperar el que es venia fent en els darrers anys des de les àrees de joventut de les poblacions de la costa, recuperar el bus nocturn de Tossa, Lloret, Blanes, Palafolls, Malgrat. No pot ser una mesura que des de fora es vegi com el capritxo dels nens dels pobles i les nenes per sortir de festa. No, es tracta a més d'una mesura que el bus nocturn funciona a tota l'àrea metropolitana i a més és des del punt de vista de la seguretat, que no hagin d'agafar l'auto, que no hagin d'agafar el transport privat, que no hagin de conduir el cotxe o la moto, i per tant creiem que és una mesura positiva i que s'hauria de recuperar conjuntament amb la resta d'ajuntaments. I el punt 5è, recuperar el projecte de Rodalies de Girona, que ja vam portar una moció i es va prometre que entraria al gener, es va retardar i s'ha tornat novament a retardar. Els greuges són bestials, és a dir, per anar a Girona no pot ser que triguem 2 hores i escaig amb el tren, quan podríem trigar 30 minuts si hi hagués aquest petit empalme. Per tant, no és una cosa que fins i tot ni econòmicament és important. I més, per exemple, també gairebé condemna que en aquestes 2 setmanes d'inici de curs ni un sol dia les Rodalies de Blanes-Barcelona han funcionat puntualment. Ni un sol dia.